Jo crec que un llibre solidari és el que vol transmetre allò que pots fer per un altre. L'exposició Façanes em porta molts records perquè són imatges de Sarajevo fetes durant molts anys i realment són imatges que a més són irrepetibles ja, perquè hi ha hagut molta reconstrucció i una mica veure una ciutat com la nostra amb aquest estat, amb les conseqüències de la guerra, amb els impactes de bala i d'obús tan brutals, doncs una mica és acostar el que havia estat una ciutat olímpica igual que la nostra a la nostra gent. La presència aquí de gent que ha parlat d'immigrants que estan aquí, gent menor d'edat, d'invidents, explicant-nos la seva problemàtica a casa nostra i en aquest sentit l'han trobat més positiva que altres edicions en les quals venia gent de països molt llunyans, no? Explicar les seves problemàtiques. Jo veig que problemes que tenim a la cantonada de casa no els sabem resoldre, per tant anar a treballar a societats molt complexes com poden ser l'Àfrica o Àsia o zones de conflicte és molt difícil que puguem actuar si no som conscients que aquí tenim tantes mancances, no? Tant tècniques com morals, com ètiques, com de capacitat de treball. Jo crec que Bòsnia ha canviat poc, és a dir, els canvis que es veuen són més estètics que reals. Les diferències socials són molt grans, les ètniques són molt clares i van a pitjor, és a dir, soc pessimista en aquest sentit. I el que intentem amb aquest documental és que la gent sigui conscient de que les guerres, doncs, sembla que un dia s'han acabat, però la tragèdia continua, no? I que, una mica el que dèiem, la cooperació no és una acció de 15 dies a l'estiu, no? La feina és molt llarga, és molt dura, i amb aquest documental, que és realment té moments molt desagradables de veure, doncs vol potenciar aquesta constància del treball, no? És a dir, si et vols enfrontar a una realitat tan dura com és una guerra, no pot ser una visió ni de cap de setmana ni de vacances d'estiu, no?